L'equip de govern d'Olot i l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa han retirat de la façana de l'Ajuntament la pancarta de llibertat presos polítics i el mural de la sobrecàrrega, després del requeriment de la Junta Electoral. Els missatges es poden veure en espais propers. Benvinguts a les notícies. El recurs l'havia presentat Ciutadans per garantir, diu, la neutralitat als espais públics. L'equip de govern pensa que això no farà variar el vot i tornarà a col·locar, ha dit, els missatges quan passi la campanya. Escoltem Santi Bisern, de la formació Taronja, i posteriorment l'alcalde d'Olot. És una actuació que ens sap greu de fer, perquè ja hauria de ser una cosa habitual en campanya i fora de campanya. Segons ells, doncs, poden condicionar el vot dels ciutadans. Nosaltres no ho veiem d'aquesta manera. Pensem que forma part de la nostra llibertat d'expressió i no ho compartim, però ho acatem. Per cert, que l'equip de govern ja s'ha reunit amb grups municipals per parlar sobre la resposta que com a ajuntament donaran a la sentència del judici del procés. L'alcalde diu que qualsevol cosa que no sigui la plena absolució ho consideraran injust. Avancem en titulars la resta de notícies destacades del dia. La Fira d'Editorials Independents Liber is Liber de Besalú celebra el seu 10è aniversari, consolidada com el certamen de referència del sector a Catalunya. Durant tot el cap de setmana es van aglutinar converses sobre el món editorial amb les darreres novetats del sector. El llibre germà de David Xariandi es va endur el Premi Liber is Liber de Narrativa. La Volta Ciclista a la Garrotxa va retre un homenatge sentit a Modest Capell, mort en accident de trànsit el passat dijous mentre preparava el recorregut de la competició. El guanyador de la prova va ser Adrià Moreno. La Unió Esportiva Olot empata 1-1 a Sabadell després de remar contra el marcador durant una meitat sencera, tot i ser superior a l'equip vallesà. Héctor Simón va marcar de penal la igualada a les acaballes del partit. Aquesta és la imatge que presentava aquest matí la façana de l'Ajuntament d'Olot coincidint amb el mercat setmanal. Tant la pancarta de llibertat presos polítics com el mural de la sobrecàrrega n'eren fora i apareixien en d'altres espais propers. Tant l'equip de govern de la ciutat com l'Assemblea d'Artistes, gestors de la sobrecàrrega, han decidit retirar les proclames davant el requeriment de la Junta Electoral. Un requeriment que arribava divendres a la tarda com a resposta al recurs presentat per Ciutadans, que perseguia la voluntat de garantir la neutralitat als espais públics durant la campanya per les generals. L'equip de govern n'ha fet cas en 48 hores requerides, però diu que tornarà a col·locar la pancarta tan bon punt acabi el període electoral. El d'Olot ha estat un dels 22 recursos que Ciutadans ha presentat davant les respectives juntes electorals reclamant que retiri la pancarta que demana la llibertat dels líders independentistes presos i qualsevol proclama que consideraven no neutral dels espais públics de diversos municipis. És una actuació que ens sap greu de fer perquè ja hauria de ser una cosa habitual en campanya i fora de campanya que els edificis públics fossin de tothom. Bé, són aquelles decisions de la Junta Electoral que segons ells, doncs, poden condicionar el vot dels ciutadans. Nosaltres no ho veiem d'aquesta manera, pensem que forma part de la nostra llibertat d'expressió i no ho compartim, però ho acatem. La retirada del mural de la sobrecàrrega era una decisió de l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, després que l'Ajuntament li va cedir l'ús de l'espai. En cas contrari, entrarien en desobediència, que és el que li ha presentat el president de la Generalitat. Que immediatament, doncs, una vegada acabi, doncs, el temps de la votació, doncs, tornarem a agafar la pancarta i la tornarem a pensar, a posar en el lloc que nosaltres pensem que li correspon, que és una boca de l'Ajuntament. Aquest matí l'equip de govern ja s'ha reunit amb grups municipals per parlar de la resposta que com a Ajuntament donaran a la sentència del judici del procés. Que sense cap dubte considerarem injusta perquè tot el que sigui una sentència no sigui una absolució absoluta i total, jo ho consideraré una justícia, una injustícia i com jo moltíssima gent, però estem preparats també per donar la resposta que convingui des del món local, que haurà de ser una resposta unitària. La il·lustració guanya pes a la Garrotxa. Prova n'és la posada en marxa del primer postgrau d'il·lustració científica de Catalunya, que s'ofereix a la Fundació d'Estudis Superiors de la ciutat. La iniciativa pretén consolidar aquests estudis a l'entorn natural que ofereix la comarca. La Fundació d'Estudis Superiors d'Olot ofereix des d'aquest curs el primer postgrau d'il·lustració científica de Ciències Naturals de Catalunya. Una iniciativa que ha nascut per posar en valor aquest ofici i consolidar-lo en un entorn com el que ofereix la Garrotxa.
fent aquest postgrau, doncs el que lograrem és que es doni un prestigi al nostre ofici, que d'alguna manera es visualitzi també i se li doni la importància que penso que té que tenir. El nostre dibuix us ha de dir, soc una mallarenga, el meu color és aquest, tinc al cap aquest color de color verd, tinc aquestes mesures, o sigui, el nostre dibuix us ha d'explicar com és allò que hem dibuixat de la manera més exacta possible. Durant el curs es farà formació a l'aula i 15 sortides al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, els Aiguamolls de l'Empordà, la Fundació Mona o el Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya, entre d'altres, ja que un dels objectius principals del postgrau són les sortides de camp. En aquest postgrau el que es dona molt valor és el treball a la sortida de camp. I fem moltes sortides de camp per l'entorn d'Olot, anem a la Moixina, aprofitem també que tenim a prop els Aiguamolls de l'Empordà, és a dir, fem com una mica de territori. La idea una mica també del postgrau és vincular-lo al territori, és a dir, que també molta part de les pràctiques que facin els alumnes acaben fent-les aquí al territori. Durant la trajectòria del curs, els 15 alumnes inscrits seran acompanyats per il·lustradors i científics professionals que els guiaran i ensenyaran les millors tècniques per desenvolupar-se en el camp de la il·lustració científica. I l'Hospici d'Olot va omplir-se dissabte de jocs i xerrades amb motiu de la jornada animalista que s'hi va organitzar. La situació del llop a Catalunya i la possible tornada de les curses de braus a Olot van ser dos dels temes principals que s'hi van tractar. Aquest dissabte s'ha celebrat a l'Hospici una jornada animalista a càrrec de la Fundació Fauna. Entre els temes tractats es va presentar el projecte Mig Llop, amb l'objectiu d'aconseguir la protecció d'aquesta espècie a nivell peninsular. La jornada va estar repleta d'activitats per a tots els públics, des dels més petits fins als més grans relacionades amb la temàtica. L'objectiu és informar tot tipus de públic, des de nens petits que fan tallers i que es posen a la pell del llop fent de llobatons i sabent doncs, com viuen els llobatons, com veuen, com oloren, com caminen, la seva manera de viure, i llavors doncs, per la resta de públic doncs, hi ha totes les xerrades i taules rodones de caire animalista. L'eix central de la jornada, però, va ser el debat sobre el recent intent d'una associació taurina de reinstaurar les curses de braus a la ciutat, emparant-se en la legislació espanyola. Nosaltres estarem allà a la Guait, estem ja treballant perquè això no sigui possible, i a més doncs, fent pedagogia perquè la gent entengui que això no... Olot ja està superat i no ha de tornar a passar. Recordem que Olot va aconseguir posar fi a les curses de braus l'any 2006, 4 anys abans que el Parlament les prohibís, i que una dècada després van abolir-se els correbous a través d'una consulta popular. Aquest cap de setmana va tenir lloc la desena edició del Liber is Liber de Besalú, una dècada de vida d'aquest festival dedicat a l'edició independent. L'esdeveniment va comptar amb centenars de visitants. El Premi Liber is Liber de narrativa es va atorgar a l'obra Germà, de David Xariandi, mentre que el Francesc Garriga, de poesia, va quedar desert. El Liber is Liber de Besalú, la fira i el festival dedicats a l'edició independent, va arribar aquest cap de setmana a la desena edició, amb la presència de 65 editorials, dues més que l'any passat gràcies a la voluntat de donar l'oportunitat a les editorials júnior de tenir el seu lloc al festival. L'esdeveniment va rebre centenars de visitants al municipi. Tenen llibres i tenen de molts gèneres. Normalment són editorials que també s'especialitzen i es pot trobar de tot, des de còmics, assaig, poesia... Realment el ventall és inabarcable. L'edició també va comptar amb les tradicionals activitats del festival, com els recitals de poesia i les lectures de narrativa, els tallers d'escriptura i infantils, el teatre de carrer, les presentacions de llibres i la música. N'hi ha de tot tipus. S'ha de dir que aquest any, en anys anteriors, hem tendit més, perquè ens agrada tocar tots els camps, doncs convidar gent que ve del cinema, ve dels arts visuals, però aquest any hem replegat una mica en el món de l'escriptura. De fet, l'última conferència va anar dedicada al món de l'autoficció i va anar a càrrec d'autors de renom com ara Eva Baltasar, Adrià Pujol Cruells, Llucia Ramis i Andrea Valdés. He escrit un assaig que es diu Distraídos venceremos i bueno, parlo d'una sèrie de gent que ha escrit en primera persona autobiografies i són autors molt heterodoxes, molt poc coneguts aquí a Europa. El director va qualificar l'esdeveniment com la festa del llibre expandit.
Laura Borràs, diputada al Congrés dels Diputats, tampoc es va voler perdre la celebració, una dècada de vida. Valoro extraordinàriament una iniciativa que és capaç d'intentar col·locar la bona literatura, fer-la sortir al carrer. Liber is Liber va començar en plena crisi, però tot i això no ha parat de créixer. Un autèntic exemple d'esforç i dedicació. Després d'una pausa parlarem d'una altra fira que ha congregat un públic nombrós aquest cap de setmana. Es tracta de la Fira de la Bruixeria de Sant Joan les Fonts, que ha dedicat la 14a edició a la cultura japonesa. Tot i així, no hi han faltat alguns dels ingredients típics de la fira, com les parades i el ball de bruixes. Ho veiem en uns minuts. Fins ara. Sant Joan les Fonts ha viatjat fins al Japó aquest cap de setmana en l'edició d'enguany de la Fira de la Bruixeria. Milers de visitants han gaudit dels espectacles, conferències i demostracions per descobrir la vessant més mística d'una cultura d'allò més llunyana. Després que l'any passat es decidí suspendre tots els actes de l'esdeveniment en motiu de l'assassinat masclista d'una veïna del municipi, Sant Joan les Fonts ha viscut la Fira de la Bruixeria en tota la seva essència aquest cap de setmana. El clot de l'infern s'ha impregnat de l'espiritualitat de la cultura convidada d'enguany, la del Japó. En quatre escenaris diferents i un nou espai de demostracions s'han pogut veure mostres de cal·ligrafia japonesa, acrobàcia o arts marcials que han convertit la 14a edició del certamen en una de les més multitudinàries que recorden. Hem sobrepassat els nivells de participació de mai. Aquest any hi ha moltíssima gent. No ens esperàvem que hi hagués tanta afluència. El temps ha acompanyat, també s'ha de dir, però vaja, estem molt contents de com està anant. La fira ha comptat amb nombroses conferències al Castell de Jovinyà, en la seva vessant més divulgativa. Tampoc hi han faltat una seixantena de parades temàtiques amb productes relacionats amb les arts màgiques, així com el tradicional ball de bruixes a càrrec de voluntàries del poble. Hi ha persones que estan fetes per explorar. Hi ha cotxes que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. La Volta a la Garrotxa va tenir aquest diumenge un sentit homenatge al corredor del Team Compaq, Modest Capell, que havia de participar-hi però va perdre la vida dijous passat en un accident a Santa Pau mentre realitzava un reconeixement del recorregut amb un company. L'organització de la Volta a la Garrotxa va decidir suspendre l'etapa de dissabte i fer una neutralitzada fins a Santa Pau diumenge, on es va homenatjar el ciclista lleidatà. L'olotí Adrià Moreno va ser el vencedor de la prova. La Volta a la Garrotxa d'aquest any serà recordada sens dubte per l'homenatge a Modest Capell, el jove ciclista de 23 anys que va perdre la vida la setmana passada a causa d'un accident a Santa Pau, mentre entrenava pel mateix recorregut però no havia de transcórrer la prova. Una desgràcia que va obligar l'organització, el Club Ciclista Bas i el Club Ciclista Infantil Olot, a canviar de plans per tal de poder acomiadar de la millor manera possible el corredor del Team Compaq, de manera que l'etapa del dissabte, que havia de transcórrer per la vall d'en Bas i Osona, se suspengués, a més d'escurçar la del diumenge, fent una neutralitzada fins al punt de l'accident. Vàrem considerar que era molt imprudent fer la marxa quan aquest noi ja estava inscrit a la nostra prova, i a més l'enterrament també coincidia d'horari. Passades les 10 del matí, després d'un minut de silenci a la sortida a Olot, els corredors arribaven a Santa Pau, encapçalats pels companys d'equip d'en Modest, visiblement destrossats, però amb ganes de dedicar i fer pel seu amic el que a ell més li agradava, pedalar. Un acte breu amb un minut de silenci i dipositant dos rams de flors a la carretera. A Santa Pau també hi va ser present David Gómez, company d'equip de Modest Capell, i que va viure amb ell el desgraciat accident.
que millor avui doncs, que fer aquest petit homenatge, aquest record. Ahir el ciclista basi d'en Fiter i jo vam anar al tanatori a donar el pèsam, vam donar el mallot de líder, el vam fer firmar pels corredors, se'l van quedar allà, vam fer una corona i bueno, i la manera d'homenatjar-la avui en carrera doncs, va ser que el seu equip vingués, fer-los de sortir neutralitzats fins al lloc de la caiguda i dipositar un ram de flors allà en aquell lloc. Un cop finalitzat l'acte es va donar el tret de sortida a la prova, 65è trofeu Festes d'Altura, amb 120 corredors, direcció Banyoles i amb tornada cap a Olot per Montagut, fent el cim del Conill per finalitzar la plaça Clarà, una etapa vençuda finalment per l'UTI Adrià Moreno, acompanyat al podi pel seu company d'equip Axel Narbon i per Marc Prostrenga. Sí, la sensació ha sigut una mica pues, de tristor, però bueno, al final tots tenim el record d'en Modest i la carrera ha sigut per ell i la dedicatòria de la victòria també és per ell. Va ser l'alcalde d'Olot, Pep Berga, l'encarregat de fer l'entrega de premis als vencedors. De cares a l'any que ve, l'organització espera recuperar les dates habituals, donat que enguany la prova s'ha celebrat més tard. La Unió Esportiva Olot va empatar a un ahir a Sabadell després de remar contra el marcador durant una meitat sencera, tot i ser superior que l'equip vallesà. Héctor Simón va marcar de penal la igualada a les acaballes del partit. La Unió Esportiva Olot s'ha endut aquest diumenge un punt de la nova Creu Alta en el duel de Lliga davant el Sabadell. Els jugadors de Raül Garrido han començat bé el partit amb arribada i control. A 3 minuts del descans, però l'àrbitre ha xiulat un penal a Arnau Comas a favor dels locals, que ha sabut transformar Manu Lanzarote. Uns minuts després, Xumetra ha caigut també a l'àrea, però en aquesta acció el col·legiat no ha xiulat penal. A la segona part, l'Olot ha continuat tenint la pilota, anant a buscar el gol de l'empat. El premi, però, no ha arribat fins al minut 84, quan el Sabadell ha comès penal sobre Kilian Gran i que Héctor Simón ha transformat. Un punt pels garrotxins que es mantenen una jornada més a la part mitja de la taula, ara amb 8 punts, 3 per sobre del descens. La setmana que ve rebran l'Espanyol B. Pel que fa a la resta de l'actualitat esportiva, el vòlei Olot no va començar amb bon peu la temporada en perdre contra el potent Sant Roque Batant per 0-3. Qui sí que es confirma com un rival seriós és el Besalú de futbol, que es manté a la part alta de la classificació de segona catalana. A la tercera, en canvi, els garrotxins no acaben de rutllar. Inici de temporada complicat a la tercera catalana de futbol. Ara per ara cap equip garrotxí ocupa un dels llocs capdavanters de la taula. Un dels més ben situats, les Preses va perdre per 0-2 contra la Badesenc, un dels favorits de la categoria. Bessols va sentenciar el partit amb 2 gols a la primera meitat. El Sant Privat és l'equip més ben situat de la comarca. Ocupa la 8a posició després de guanyar el Santa Pau. I Gustoles, Les Planes i Sant Roc tanquen la classificació de la categoria. En canvi, a la segona catalana, el Besalú es posiciona a la part alta, després de vèncer el quart per 1-0 i suma 4 victòries en 5 partits. En vòlei, mal inici dels jugadors de Jorge Silva a la primera divisió. Tot i oferir resistència, van acabar perdent per un contundent 0-3 contra el Sant Roque Canari, un dels equips potents de la categoria. Per la seva banda, en hoquei, l'hoquei Olot ve sensible encara no sap el que és guanyar davant la seva afició i en l'últim duel van empatar a 3 contra el líder Congrés. Els sogutins van remuntar el resultat advers amb gols d'Ani Rodríguez i Saladrigues i Tomàs Mercè va erigir-se de nou en el golejador dels últims instants per acabar igualant el partit. En tenis taula, Olot no va tenir cap opció contra l'Atlético San Sebastián Basc, amb qui va perdre per 1-5. Elias Eliassi va sumar l'únic punt local. Pel que fa a la bici de muntanya, victòria d'Albert Carbó i Teresa Costa a la BTT de Santa Pau, en el recorregut llarg, mentre que a la distància curta els primers a creuar la meta van ser Manol Iraola i Alba Trabal, en un esdeveniment que va comptar amb 148 participants. Però si mirem més enllà de les nostres fronteres, destaca la victòria de Genís Grau a la Copa d'Europa de Triatló de Turquia i Martí Baireda va acabar quart júnior a la categoria de roda de 26 polzades del Campionat d'Europa celebrat a Itàlia. El Torró Amic 2019 instal·larà taules de tenis taula en diferents llocs de la ciutat. En la segona edició, els promotors de la iniciativa solidària, Ferrer Xocolata i Olot Televisió han unit esforços amb el Club Tenis Taula Olot. La presentació es va fer dissabte amb una tarda plena d'esport i xocolata. Ferrer Xocolata i Olot Televisió han presentat públicament aquest dissabte el Torró Amic 2019, la continuació de la iniciativa solidària que van engegar el passat Nadal amb l'objectiu de recaptar diners per una finalitat social. Enguany, el Club Tenis Taula Olot n'és l'entitat beneficiària.
que els diners els destinarem a instal·lar tantes taules de tenis taula com puguem en diferents llocs de la ciutat. Tot dependrà de la solidaritat dels dolotins i dels garrotxins, perquè aquest Nadal es comprin molts torrons de Ferrer Xocolata i els puguem destinar a comprar aquestes taules. Hem demanat a la gent del club que participi en el disseny d'aquest torró. I participar en el disseny vol dir que els dibuixos que aniran a sobre el torró estaran fets per membres del Club Tenis Taula. La nostra intenció, al final, es recolleixi, el que recolleixi amb aquesta iniciativa, serà, sincerament, promocionar dos aspectes que per nosaltres som capdals amb la vida i amb la societat que estem visquent: salut i sociabilitat. Les taules de joc del Club Tenis Taula han sortit per primera vegada fora de les instal·lacions habituals, fins a la plaça de l'Àngel de la capital garrotxina. L'acte ha comptat també amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Pep Berga, i el regidor de promoció de l'Ajuntament, Estanis Baireda. Empreses i particulars ja poden encarregar el seu torró amic per les properes festes trucant a la pastisseria Ferrer d'Olot. Arribats a aquest punt de l'informatiu, donem un cop d'ull a l'estat del temps. Durant el dia d'avui continuaran les bones temperatures. De cares a demà refrescarà durant el matí, però tornarà el bon temps de cares a la tarda. En uns minuts els ampliem aquesta previsió meteorològica a l'espai del temps. Abans, repassem les notícies més destacades d'avui. L'equip de govern d'Olot i l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa han retirat de la façana de l'Ajuntament la pancarta de llibertat presos polítics i el mural de la sobrecàrrega després del requeriment de la Junta Electoral. El recurs l'havia presentat Ciutadans per garantir, diu, la neutralitat als espais públics. L'equip de govern reposarà els lemes quan passi la campanya. La Fira d'Editorials Independents Liberis Liber de Besalú celebra el seu desè aniversari, consolidada com el certamen de referència del sector a Catalunya. Durant tot el cap de setmana es van aglutinar converses sobre el món editorial amb les darreres novetats del sector. El llibre germà de David Xariandi es va endur el Premi Liberis Liber de Narrativa. La Volta Ciclista a la Garrotxa va retre un homenatge sentit a Modest Capell, mort en accident de trànsit el passat dijous mentre preparava el recorregut de la competició. El guanyador de la prova va ser Adrià Moreno. La Unió Esportiva Olot empata 1-1 a Sabadell després de remar contra el marcador durant una meitat sencera, tot i ser superior a l'equip vallesà. Héctor Simón va marcar de penal la igualada a les acaballes del partit. Això és tot de moment. Ja saben que per mantenir-se informats de l'actualitat a la Garrotxa poden dirigir-se fins a les xarxes socials d'Olot Televisió o adreçar-se al portal web garrotxadigital.cat. Avui, a la banqueta, a partir de 5:45 de la tarda, repassarem l'actualitat esportiva que hem esmentat de forma resumida a l'edició de les notícies. I a les 9 de la nit, aquí a Olot Televisió, el programa Plena Actualitat, el portaveu de la CUP a l'Ajuntament d'Olot, Lluís Riera, seguim informant-vos de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Bon dia. Deixem enrere un cap de setmana que ha estat força assolellat i, de moment, aquests primers dies d'aquesta nova setmana també venen amb molta tranquil·litat. Dualitat de temperatures, matins fresquets, tardes molt suaus, càlides de fet, i aquest aspecte dels boscos que, mica en mica, va canviant. Per exemple, colors ja de tardor als que hi ha a la Cerdanya, fotografia que ens envia Antoni Lora. Al llarg d'aquesta tarda i vespre de dilluns, un temps força tranquil, però amb alguns nuvolets que sobretot deixaran el cel tèrbol, un sol una mica apagat. En qualsevol cas, no hi ha d'haver ni una gota de pluja i les temperatures aquesta tarda de moltíssima bonança. En vista del dimarts, ni tan sols els núvols prims d'avui, una jornada que gran part d'ella serà força neta i força assolellada, amb un cel molt més blau i molt més nítid, amb alguns nuvolets sense més conseqüències de cara a la tarda, sobretot. Temperatures que baixen al matí i pugen a la tarda, per tant, més contrast de temperatures entre el dia i la nit i més refredats possibles. Compte, perquè les temperatures al matí despertaran al voltant dels 8 o 9 graus, uns 9 graus cap a Olot, de les més altes als 11-12 graus de la zona baixa del Fluvià, i les màximes, en canvi, estaran voltant als 24-25 graus a moltes poblacions, 25 graus a Sant Joan les Fonts, també a Olot o la Vall d'en Bas,
fins i tot cap als 26 graus a Besalú, una temperatura que quedarà amb 24 graus, entre d'altres poblacions, a la vall de Bianya i també cap a les planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, un dimarts ben tranquil i assolellat, alguns nuvolets poc importants, sobretot al matí, cap al sud de la demarcació, i les temperatures que despertaran de tardor i, en canvi, a la tarda seran de moltíssima bonança, per sobre dels 25 graus en molts sectors. I l'avanç de previsió ens porta alguns núvols més en vista a dimecres, fins i tot a la tarda, amb algun xàfec, més probable cap al sud de la comarca. No estarem parlant ni de bon tros d'un dimecres passat per aigua, en qualsevol cas. Les temperatures punxaran una miqueta en vista a mitjans de setmana. I les últimes hores, aquest cel ben transparent en el cas d'Olot, amb aquest globus aerostàtic que podia copsar la Mercè Reixac. I aquesta manca de pluges que fa que el nivell de riu sigui raquític, com per exemple el Ter al seu pas per Torelló. És un niu d'algues i no pas d'un gran cabal. Necessitem una bona ploguda també per fer neteja als rius i, com no, per començar a recuperar aqüífers i els embassaments. De moment, els propers 5 o 6 dies de pluges importants no en tindrem a casa nostra.